Hi ha algunes jugades d'una qualitat tècnica molt alta, que normalment no se veuen en la segona divisió B i que bueno, demostren que aquest equip té moltíssima qualitat i molt de talent. Ojo, ara Marc Ferris també en línia de fons, anant-se'n del primer, la dona per a Rafa Mir, la pilota que l'ha tret a Cravioto. A punt de fer el quart. La passada que li donava Marc Ferris, no era exactament la passada de l'amor, perquè n'hi havia un parell d'homes del Gavà de per mig, rematava en la seva cama dreta Rafa Mir i l'ha treta d'aquella manera Cravioto per evitar el quart, però molt bona la jugada individual de Marc Ferris atrás de les bones, bueno, i si no jugarà la pilota que li pot quedar de nou a Rafa Mir, salva el porter, no n'hi havia ahí cap company. Va ser pilota per a ells, però com deia, atrás de les bones notícies en el dia d'avui, el bon partit que està fent Marc Ferris, parcel·la defensiva, parcel·la ofensiva en aquestes accions i en la confiança que té el de Xirivella, com ara, tallant la pilota i buscant entrar a la contra. Marc Ferris va buscar canvi d'orientació per a Cifu, a la baixa també, perfecte Cifu. Ja agradant-nos, tocant-la a Rafa Mir per a Cifu, pot llançar a porta, ha volgut donar-li l'aridà i tenia la possibilitat de llançar a porta Cifu. Però ha volgut donar-li l'aridà. I ràpidament, Curro, que demana que no s'adorguen, que ràpidament que defenguen, que encara queden 5 minuts i que no vol ja que entrem en aquestes floritures, sinó que vol que n'hi hagi intensitat i que vagin a per totes, però que bé ahir Marc Ferri en dues accions seguides demostrant la seva qualitat i que llàstima que no arribi al quart perquè, bueno, gràcies.